Ahir es va celebrar el Dia Mundial de l'Aigua, un element clau per a la vida i el desenvolupament de les nostres ciutats que no sempre s'usa de manera racional i adequada. És per aquest motiu que la Casa de Cultura Marquès González de Quirós de Gandia acull fins el 24 d'abril una mostra que fa un recorregut per la història de l'aigua a la capital de la Safor, amb més de 2.500 fotos, filmacions, notícies i documents històrics, així com peces transcendentals per al funcionament de les instal·lacions que actualment permeten que quan girem l'aixeta brolle una aigua transparent i de qualitat. L'objectiu d'esta interessant mostra, com hem pogut veure, és apropar la cultura de l'aigua a la nostra ciutat. També voldria donar les gràcies a Global Omnium Aguas de València per la seva gestió del cicle integral del recurs hídric de l'aigua durant els últims 100 anys. Gandia, podem presumir d'això, és pionera, ha sigut líder i se situa a l'avantguarda de la Comunitat Valenciana en matèria de tractament i gestió de l'aigua potable. A l'última dècada s'han invertit 25 milions d'euros en Gandia per tal de millorar les infraestructures hidràuliques i la qualitat de l'aigua. L'última actuació ha estat la inversió de 2 milions d'euros per a instal·lar els sistemes de filtració en 2 plantes, permetent eliminar herbicides i compostos orgànics que poden contaminar l'aigua. I tot això sense cost per al ciutadà, que simplement obrint l'aixeta pot disfrutar d'una aigua que cada dia sap millor i té un nivell més alt de qualitat. Les mesures que estem impulsant i aquelles que tenim programades a mitjà termini van encaminades a fer de Gandia un referent de ciutat saludable també en matèria de l'aigua. Durant esta legislatura treballarem en el pla de drenatge de la platja, la zona més inundable del nostre municipi. Si tot va bé, tindrem noves infraestructures i farem actuacions que milloraran la qualitat de vida dels nostres veïns de la platja. La mostra, que es pot visitar fins el dia 23 d'abril, és didàctica, amena i molt visual, de manera que els espectadors puguen comprendre fàcilment el que ha fet possible que avui en dia Gandia siga referent en quant al subministrament d'aigua potable.